Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Amb l'acte d'avui, conseller, fem la cloenda d'un cicle que ja coneixies de la seva existència, que és la preocupació que en els Amics del País ens presentava el tema de què fer per Europa, què hem de fer, què ens passa, què podem construir com a resposta a la problemàtica que afecta en aquest moment, en certa manera, a les pròpies institucions europees, i ens temíem, o ens podia fer por, que això tingués, a més, un reflexe, una conseqüència en la defensa dels valors que havien fet possible la Unió Europea. I per això li vam demanar al conseller que molt amablement acceptés cloure aquest acte i fent-ho amb la companyia i sotmès a l'interrogatori de segon grau que li farà el bon amic Joaquín Luna de La Vanguardia. Per nosaltres la presentació no és, per entendre'ns, fonamental, perquè tots coneixem de les qualitats personals del conseller, de la capacitat incisiva de l'amic Luna i sobretot el títol. Existeix una solució catalana, hi ha una visió catalana de com enfocar aquest tema, aquesta situació crítica d'Europa. És a dir, existeix, si existeix, escoltem-la, valorem-la, la podem debatre, però evidentment no descobrirem res si diem que des d'una perspectiva catalana històricament això d'Europa per nosaltres és molt important i que Europa funcioni és molt important i que Europa deixés de ser una referència en la que ens poguéssim enganxar seria molt important, negativament important. Per tant, moltes gràcies, conseller, per la teva presència, per la teva companyia, per la teva atenció que sempre ens dediques als Amics del País i t'oferies dar-me una introducció que seguidament debatreu amb l'amic Joaquín Luna el que sigui corresponent. Moltes gràcies, tens la paraula. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Miquel, per la presentació i Joaquín per haver acceptat de participar en aquest debat, perquè al final serà, suposo, fonamentalment un debat, però sí que primer volia exposar una sèrie d'idees, de dades, de constatacions, perquè una sèrie de missatges es vehiculin i quedin clars, almenys per part meva. En primer lloc, dir que jo crec que és un bon moment parlar d'això. Estem en una època en la qual estem veient molts canvis que s'estan produint molt ràpidament, gairebé diria de manera vertiginosa, i per tant veiem també la necessitat per part de la Unió Europea d'adaptar-se a aquests canvis mundials, canvis des de molts punts de vista. Però per l'altra, mirant una mica cap a casa, just aquest any el que estem fent és commemorar, celebrar, podríem dir, el 40è aniversari de la nostra pertinença a la Unió Europea, a la Comunitat Europea. Per tant, tenim d'alguna forma també, jo diria, l'oportunitat i l'obligació de fer una mica el balanç d'aquests 40 anys. L'hem fet en aquests últims dies amb una sèrie d'actes, però també és el moment de fer-ho en perspectiva de futur. Molt bé, aquests 40 anys la cosa ha funcionat prou bé. Com veiem els propers, no diré els propers 40 anys, això seria una mica excessiu, però sí com veiem el futur pròxim i com justament adaptem aquesta visió, com deies tu, la visió catalana d'Europa, al fet que és la pròpia Europa la que s'ha d'adaptar a un món completament diferent. Per tant, aquí hi ha dos temes, hi ha aquesta adaptació a una nova realitat i què podem aportar nosaltres, catalans, europeus, a aquesta obligació d'adaptar-se. En un món que la Unió Europea va ser creada per funcionar en un món que de fet ja no existeix, podríem dir-ho així, un món que ha evolucionat, alguns diríem un món que ha involucionat en aquests últims anys, però en tot cas un món molt diferent al que teníem en el moment en què la Comunitat Europea es va posar en marxa.
I el que posa de manifest tot això és que aquest context internacional, el context econòmic, el context tecnològic han canviat d'una manera molt profunda el marc, el paisatge en el qual la Unió Europea s'ha d'adaptar, en el qual la Unió Europea ha de continuar sent capaç de progressar, de protegir els seus ciutadans i de projectar els seus valors. I la paraula valors segurament la repetirem unes quantes vegades. I al final això no és un exercici acadèmic. A Brussel·les, a les institucions, als think tanks, durant molts anys s'ha estat debatent com havia d'evolucionar la Unió Europea, com s'havia de completar, quins passos quedaven encara per donar. Ara ja no estem en un exercici acadèmic, ara estem en una qüestió immediata, estem en una qüestió de necessitat, una qüestió en la qual la nostra governança, la nostra legitimitat, la nostra capacitat d'acció estan en joc. I per tant ja no és tant aquesta discussió filosòfica o acadèmica, sinó què fem en un moment en què les coses canvien tan ràpidament. En un context internacional molt diferent i que té moltes conseqüències. Si voleu, podem fer la llista. Si us en recordeu, als anys 2015, 16, 17, a Brussel·les, el president de la comissió d'aquella època, el Jean-Claude Juncker, va posar de moda la paraula, el terme policrisi, per dir que la Unió Europea estava patint una policrisi. Les últimes setmanes el que se sent a Brussel·les és que ara ja estem en la multipolicrisi, és a dir, en una cosa encara molt més complicada del que haguéssim pogut imaginar fa molts pocs anys. Tenim la guerra de Rússia contra Ucraïna, amb moltíssimes conseqüències. Tenim ara la guerra dels Estats Units i d'Israel a l'Iran, també del retuc als estats del Golf. Tenim el tancament de l'estret d'Hormuz, amb totes les conseqüències que això té econòmiques i també socials, i segurament conseqüències greus, sobretot pel sud global en els propers mesos. Tenim la crisi comercial que ha provocat Donald Trump amb la seva guerra dels arancels. Tenim l'afebliment de la relació transatlàntica entre la Unió Europea i els Estats Units, amb efectes fonamentalment sobre la nostra seguretat i la nostra defensa, i tenim la crisi climàtica, que a vegades l'oblidem, però que la tenim aquí tots els dies. Sense oblidar també dos canvis que jo crec que són importants. Un, la revolució tecnològica, l'arribada de la intel·ligència artificial, i un altre, des del punt de vista geopolític, el paper de la Xina. La Xina com a potència mundial en molts àmbits i la seva rivalitat amb els Estats Units. Per tant, tot això ens arriba al mateix temps, debilitament de l'ordre internacional, ja no funcionen tant les regles, més aviat funciona la llei del més fort, s'instrumentalitza el comerç, l'energia, la tecnologia, s'utilitzen com armes en comptes d'utilitzar-se com elements de col·laboració, com més o menys havia estat fins ara. Creixen els autoritarismes, clarament, i hi ha un risc de fragmentació de l'economia mundial molt més gran del que existia fa només 5 o 10 anys. Per tant, tot això ens ha arribat en els últims pocs anys i això és el que ens canvia aquest panorama i ens obliga a moure'ns. I mentrestant, en contraposició a tot això, teníem una Unió Europea, un projecte polític que en realitat el que volia era el contrari del que està passant en aquest moment. Volia el foment de la pau, volia un mercat únic, volia utilitzar el comerç com una eina de cooperació i no com una eina de confrontació, volia, i ho està fent, establir llibertat de circulació, protecció social i fonamentalment respectar valors fonamentals, la dignitat humana, la democràcia, l'estat de dret, la solidaritat, la diversitat cultural i lingüística. Tot això d'alguna forma és l'ADN de la Unió Europea. I per primera vegada els europeus veiem que tot això està en perill, que coses que havíem donat per fetes i coses que havíem pensat que ja les teníem per sempre i que ja no canviarien, doncs ara en aquest moment veiem que avui les tenim i potser d'aquí a poc, si no ho vigilem, doncs desapareixen. Volem preservar el nostre model europeu de democràcia, de cohesió, d'economia oberta? Segurament sí, la resposta òbviament és que sí. La pregunta següent és si podem, si serem capaços de fer-ho i per tant si tenim la voluntat política per fer-ho, si tenim els instruments per fer-ho i si tenim els recursos necessaris per fer-ho. I aquestes són 3 preguntes que penso hem de ser capaços de respondre de manera positiva. En tot cas, la qüestió ja no és si Europa ha d'assumir més responsabilitats, sinó més aviat és amb quina rapidesa i amb quina ambició
ha d'assumir aquestes responsabilitats. No estem tan malament. Dèiem abans d'entrar que també convé, diguem-ne, que es vegi la part positiva de tot el que s'està fent o de la manera en què s'està reaccionant. És cert que en els últims mesos hi ha hagut molta crítica a una certa paràlisi de la Unió Europea que, diguem-ne, ha trigat o està trigant un cert temps a adaptar-se a aquesta nova situació. Però, si em deixen, els hi posaré molt ràpidament 7 exemples de coses que jo penso que la Unió Europea està fent i està fent bé. Potser les hauria de fer més ràpidament, però les està fent. Primer, la diversificació comercial. Tenim una guerra d'arancels i en pocs mesos, gairebé en poques setmanes, la Unió Europea és capaç de firmar acords amb el Mercosur, amb la Índia, amb Austràlia, amb Indonèsia. Si vostès sumen els habitants d'aquests 4 països o regions, en el cas de Mercosur, estem parlant de 2.000 milions de persones. La Unió Europea ha estat capaç d'establir acords comercials de cooperació amb 2.000 milions de persones, que és la quarta part, pràcticament, de la població mundial. Segon, la llista de països que volen ingressar a la Unió Europea cada vegada és més llarga, cada vegada creix més. Tenim Montenegro, que en principi haurà d'entrar d'aquí 2 anys, tenim Albània, Ucraïna, Moldàvia, que s'estan preparant amb molta velocitat, tenim un referèndum a Islàndia, que fa 1 any o 2 hagués estat impensable, tenim una discussió oberta a Noruega, que fa 1 any o 2 hagués estat impensable, i després no per entrar o no per tornar, però sí tenim en aquest moment uns anuncis, encara avui i ahir a Londres, del primer ministre britànic dient que el Regne Unit té que tornar al cor d'Europa. No sé si el cor d'Europa és Brussel·les, però en tot cas al cor d'Europa. I tenim el Canadà, que també d'alguna manera a vegades sembla que el que voldrien és, fins i tot geogràficament, apropar-se del propi continent europeu i allunyar-se d'algun veí complicat. Ucraïna, malgrat totes les decisions que ha pres Trump i les pròpies, diguem-ne, del règim del Kremlin, la guerra no avança en el sentit que voldria Rússia. De fet, sembla que es comença a notar de veritat, després de 4 anys, les conseqüències econòmiques de la guerra a Rússia. Europa ha estat capaç d'omplir el buit que a poc ha anat deixant als Estats Units, amb suport en defensa, amb suport en infraestructures, amb suport polític. Fa unes setmanes es van aprovar aquests famosos 90.000 milions d'euros d'ajuts econòmics de la Unió Europea a Ucraïna, que vol dir mantenir l'estat ucraïnès de manera funcional en els propers anys. Hem estat capaços també d'ajudar a Moldàvia a guanyar la seva partida contra Rússia en les últimes eleccions presidencials. Això des d'aquí sembla poc important. Si estiguessis allà és un tema fonamental. És un país que hagués pogut bascular cap a la zona d'influència de Rússia i això no ha succeït. Hem parat els peus als Estats Units a Groenlàndia. Les notícies van tan ràpides que les oblidem. Fa unes setmanes teníem por que els Estats Units invadís Groenlàndia i això no es va produir. Per què no es va produir? Per la reacció europea, no pas per una altra cosa. En general, comencem a tenir, diguem-ne, menys por o potser menys, diguem-ne, respecte dels missatges que arriben de Washington. És veritat, el primer que va començar a plantar-se, diguem-ho així, va ser el primer ministre espanyol, però ho hem vist fer després a Macron, ho hem vist fer a Starmer, a Tusk, el primer ministre polonès, i fins i tot últimament el canceller alemany i la primera ministra italiana. I una mica amb aquesta frase que cada vegada se sent més que aquesta no és la nostra guerra. I finalment, decisions internes importants com tornar a utilitzar la via del deute mancomunat que s'havia utilitzat pel Next Generation i que es va dir que s'utilitzaria una vegada i mai més i ja l'hem tornat a utilitzar pel préstec a Ucraïna i per tant vol dir que la podem tornar a utilitzar més endavant si cal. No em vull estendre molt, però sí vull recordar que això s'ha fet i s'ha fet bé, però hi ha moltes coses, òbviament, que queden per fer i que s'han de fer, sobretot, molt ràpidament. I aquí el terme clàssic i que a tothom ja li és familiar és el de l'autonomia estratègica, és a dir, com fem per reduir les dependències de la Unió Europea respecte a tercers països. Dependències molt importants fins fa molt poc, amb seguretat i defensa, i aquí hi ha tota una discussió sobre si això s'ha de fer amb la OTAN o sense la OTAN, o s'ha de fer com a europeus, o s'ha de fer pensant en si Estats
Estats Units marxaran o no marxaran, qui pagarà això, si hem d'incrementar la nostra despesa. Aquí hi ha tota una discussió que, com vostès saben, està molt oberta. Per cert, amb un editorial molt interessant de La Vanguardia sobre aquest tema avui. L'accés a l'energia, diversificar fonts, inversió en renovables, interconnexions europees que en aquest moment encara no existeixen, i tercer, accés a productes, a tecnologies, a matèries primeres, a semiconductors, a infraestructures digitals, tecnologies quàntiques, capacitats espacials, una llista llarga de coses que són molt importants si volem continuar prosperant en el futur i que en aquests moments no estan a les nostres mans, estan a les mans de països tercers i, per tant, es crea immediatament aquesta dependència d'aquests països i de la voluntat d'aquests països. No és possible preservar la nostra sobirania política si depenem completament d'altres actors. Això penso que ho entenem tots, aquesta dependència en àmbits essencials. I, per tant, s'han de fer més coses. S'ha de reforçar la governança de la Unió Europea, la famosa qüestió de la unanimitat, com deixar d'estar obligats a decidir les coses a 27 i sobretot a decidir-les molt lentament quan en realitat has de reaccionar a coses que passen molt ràpidament. Per tant, també processos legislatius més àgils, preparar-nos per les noves ampliacions, començar a pensar en sistemes d'integració diferents dins de la pròpia Unió Europea, més enllà dels que ja tenim amb l'euro o dels que tenim amb Schengen, completar el mercat interior, aquí podríem parlar dels famosos informes de Letta i de Draghi, i fonamentar els recursos financers. Si no hi ha diners per fer tot el que es feia fins ara i al mateix temps fer tot el que s'ha de fer després, el problema serà que quan comencem a invertir en defensa, en seguretat, en tecnologies i deixem d'invertir en política agrícola, en polítiques socials o en polítiques ambientals, ens trobarem que estem construint la nostra seguretat exterior, però segurament estem debilitant la nostra seguretat interior, perquè ens trobarem en societats que no acceptaran amb tota la raó del món aquesta redistribució de la utilització dels pressupostos comunitaris. I després l'últim punt que penso encara hi ha molta feina a fer és guanyar-nos a la gent. Guanyar-nos a la gent, si un vol tenir legitimitat en les coses que fa, doncs aquest és un objectiu principal. Les dades no són dolentes, les enquestes ho diuen contínuament, més o menys 72% dels europeus pensen que és benèfic que els seus països formin part de la Unió Europea, un número similar pensa que la Unió Europea és un espai d'estabilitat en un món que no és estable, i per sobre del 80% de la gent, i això abans no passava, creuen també que cal aquesta política europea de seguretat i de defensa. Però al mateix temps veiem que pugen els partits d'extrema dreta, que són fonamentalment ultranacionalistes, que per tant són euroscèptics o fins i tot euròfobs, i d'alguna manera partits, forces, votants que sí que accepten la Unió Europea d'una manera nominal, però que són contraris a una Unió Europea funcional, a una Unió Europea que funcioni. I per tant, aquesta importància d'entre tots defensar la democràcia, els valors fundacionals de la Unió Europea, els drets de les persones, etc. I, molt important, ser capaços de donar resposta a les coses que realment preocupen a la gent. I aquí és on, efectivament, la Unió Europea s'ha de reinventar per tenir polítiques d'habitatge, per poder assegurar aquesta seguretat, per lluitar contra la inflació, per donar oportunitats a la gent jove. Bé, les coses que realment en aquest moment preocupen als ciutadans europeus. I ja per acabar, òbviament, aquí què pot fer Catalunya, o quin paper juga Catalunya. Primer, la constatació òbvia i evident és que la Unió Europea durant aquests 40 anys ens ha aportat un canvi radical. Si comparem on érem l'any 86 i on som ara, doncs és com passar d'una pel·lícula en blanc i negre a passar a una pel·lícula en colors. Podríem donar moltíssimes dades, jo sempre dono només una. El PIB català en el 86 eren 40.000 milions d'euros, ara són 335 milions d'euros. S'ha multiplicat pràcticament per 7. Les exportacions també s'han multiplicat, s'ha consolidat Catalunya com una de les principals economies industrials d'Europa i com un dels principals exportadors del sud
d'Europa. I podríem parlar de modernització, de teixit empresarial, d'infraestructures, de l'estat del benestar, tot això vostès ho saben perquè ho hem anat seguint i perquè sobretot ho hem anat vivint. I per tant, sí, la Unió Europea és el nostre marc geopolític natural, és l'espai on Catalunya s'ha de projectar econòmicament, culturalment i finalment com a una voluntat de progrés col·lectiu. Però la pregunta també es pot fer a l'inrevés, què és el que Catalunya aporta a Europa i a partir d'aquí què més podria aportar. És evident que podem aportar el que tenim i el que sabem fer, la capacitat industrial, la innovació científica, un cert lideratge en recerca i en tecnologia, aquesta potència exportadora, la diversitat cultural, la diversitat lingüística, però al final tot això ha de donar pas a una aportació molt més de fons. I aquesta aportació és el compromís amb la integració europea. No hi ha prou amb dir que som europeus o que som europeistes, hi ha d'haver un compromís, diguem-ne, perquè aquesta Unió Europea vagi més endavant en aquest procés d'integració. I això és una cosa que la poden fer o la poden dir els governs i, efectivament, el govern de la Generalitat, o en tot cas aquest govern pel qual jo puc parlar, sí, és un govern clarament europeista i que procura que les seves prioritats vagin també d'acord amb les prioritats de la pròpia Unió Europea, de la Comissió Europea, però això no pot quedar només en mans dels governs, això al final ha de ser una cosa que faci tota la societat o una part molt important de la societat, com a mínim de la societat civil organitzada. Les enquestes parlen, a més, que sí, som tots molt europeus, però al mateix temps tots desconeixem també prou com funciona la Unió Europea, què fan les seves institucions i, per tant, això el que acaba creant a la llarga és una certa manca de legitimitat que no ens podem permetre. I per això deia abans que tenir la gent al darrere és fonamental. I aquí jo també veig un paper per Catalunya i per governs com el de la Generalitat, perquè al final aquests governs que ara en diem subestatals són els que estan més a prop de la gent i, per tant, fer el lligam entre les institucions europees i el que passa i el que es fa a Europa i la gent segurament és molt més fàcil per governs, per institucions més arrelades i més properes a aquesta gent, com puguin ser governs com el de Catalunya, que no pas moltes vegades els governs dels estats o els governs dels grans estats. I per tant, doncs sí, una de les prioritats de qualsevol govern de la Generalitat, no només aquest, de qualsevol govern que es digui europeu i que se'n digui europeista, doncs ha de ser fer aquesta feina d'aproximació. I això vol dir tenir molta més presència a Brussel·les, vol dir tenir visibilitat, vol dir intentar guanyar influència, vol dir participar d'una manera més activa en les institucions i en les xarxes europees, vol dir defensar els interessos econòmics i socials del país, vol dir ajudar les empreses a sortir a fora, vol dir promoure també a fora la nostra llengua, la nostra cultura i sobretot contribuir al debat sobre el futur d'Europa. I per tant, acabo i després parlem de tot el que calgui, segurament amb dos missatges, un missatge més europeu, un missatge més català. El missatge europeu és que la recepta perquè la Unió Europea pugui afrontar aquests reptes presents i futurs, com deia una mica abans, és triple, és un full de ruta, són els mitjans i és la voluntat política. El full de ruta o els fulls de ruta els tenim, no ens cal cap altre document ni cap altra discussió per saber el que hem de fer. Els instruments, els mitjans, si posem els diners a sobre de la taula, també els tindrem, si no, no, i al final la gran pregunta és si hi haurà voluntat política, si els líders dels diferents països, si aquelles persones que realment poden exercir un cert lideratge de la societat o de les diferents societats europees tindran la voluntat de fer el que cal fer o no. I segon missatge, més en clau catalana, doncs sí, nosaltres hauríem de ser capaços de ser presents allà on es prenen les decisions, perquè és allà on al final ens estem jugant el benestar dels nostres ciutadans. Si el que volem és defensar millor els nostres interessos i si també el que volem és contribuir a una Europa més forta i més democràtica, doncs hem de ser capaços de ser més presents i hem de ser capaços que se'ns senti molt més. I potser, d'alguna manera, recordar que si hem estat afavorits pels millors 40 anys de la nostra història, potser sí que estem moralment obligats a fer possible que les generacions futures puguin gaudir d'aquest mateix privilegi. Joaquín. Bona tarda, gràcies, senyor Roc, amics del País, per
per l'amable introducció, i el conseller, que pràcticament totes les preguntes, la majoria les ha respost, però els que tenim una certa edat recordem perfectament el que va suposar l'adhesió a la Unió Europea. Era la plenitud, era llibertat, era desenvolupament, era progrés, etc. Pensàvem que estàvem ja vacunats contra els autoritarismes, que ja aquest país no podria tornar a somniar o a desitjar autoritarisme. Aquest autoritarisme està apareixent, li fa por que de la mà d'aquesta certa reacció autoritària entri una cosa que no s'havia vist aquí, que és l'euroescepticisme, que sí es dona a altres països del nostre entorn. Sí, efectivament, i aquí també es comença a donar, és a dir, quan un veu no només les enquestes, sinó la realitat política del país i l'augment de la presència i de la presència política de partits fonamentalment a l'extrema dreta, doncs aquests partits venen en general amb discursos euroscèptics. En el cas nostre, i parlo de Catalunya i parlo també de la resta d'Espanya, amb un cert grau de moderació, perquè és veritat que la idea de la nostra pertinença a Europa és suficientment popular com perquè aquests partits procurin no entrar massa en contra. Quan un llegeix articles, notícies, pronunciaments d'alguns dels líders d'aquests partits, tant quan parlen aquí com quan parlen a Brussel·les, se n'adonen que procuren fer la diferència entre el que és ser membres de la Unió Europea i el funcionament o el que hauria de ser o deixar de ser la Unió Europea. És a dir, que no van contra la Unió Europea com a tal, sinó que el que fan és intentar buidar la Unió Europea per dins. No hi ha cap partit, o gairebé no hi haurà cap partit aquí, que ens digui que hem de sortir de la Unió Europea, però en canvi sí, i potser això encara és més perillós, hi ha partits que ens diuen que sí, que ens hi podem quedar, però en realitat el que ells volen després és anar renacionalitzant política per política, debilitant les institucions europees i al final que això sigui una espècie de carcassa buida i que tot el poder torni, diguem-ne, cap als governs dels estats membres, que és on estava fa 50, 60 o 70 anys. I aquí, bé, lògicament la qüestió està en què fem els altres, no? És a dir, com serem, si és que serem capaços, els altres, que som una gran majoria, de defensar aquest projecte. I aquí ens trobem sempre amb la qüestió, diguem-ne, de les crisis continuades i dels defectes de la Unió Europea. Moltes vegades parlem de la Unió Europea com si ja estigués feta, com si ja estigués construïda i, per tant, li demanem que faci coses o pensem que ha de fer coses que la Unió Europea no pot fer purament i simplement perquè no li hem donat els mitjans, no li hem donat els instruments, no li hem donat els diners, no li hem donat les competències. Jo dic a vegades que la gent pensa que la Unió Europea té una espècie de competència universal i que, per tant, qualsevol problema que tinguem, la Unió Europea ha de ser capaç, d'una manera o d'una altra, d'ajudar a solucionar-la. I això no sempre és així. És veritat que es reinventa, es va reinventar amb el Brexit, es va reinventar amb el Covid, va ser capaç de posar en marxa una campanya de vacunació quan no tenia cap competència en matèria de sanitat, va posar en marxa el Next Generation quan en principi ningú li havia donat competències per anar al mercat exterior a endeutar-se, és a dir, que ja va fent coses que no estaven previstes, però hi ha sempre aquest perill d'aquest decalatge entre les coses que necessitem ara i les eines que té la Unió Europea. L'altre dia es va celebrar el Dia d'Europa, el president de la Generalitat va parlar d'un replantejament a fons de la Unió Europea. M'agradaria, jo quan escolto replantejament a fons penso en rectificació i m'agradaria dos aspectes de si són aquests per on hauríem de començar. Un és acabar amb les decisions per unanimitat que ralentitzen molt, però jo em pregunto qui voldrà acceptar un canvi de normes que el perjudiqui. I dos, que no ha sortit però em sembla interessant, si la política d'immigració forma part d'aquest replantejament de la Unió Europea o és una política que ha de quedar-se com està.
A veure, amb el tema de la unanimitat, òbviament, és molt important i ho hem patit, anava a dir ho hem viscut, no, ho hem patit aquests últims anys, quan hem vist com costava arribar a posar d'acord a 27 països en temes en els quals aquest acord era imprescindible. Ho vam veure amb Ucraïna, ho vam veure amb els paquets de sancions contra Rússia, els esforços que s'havien de fer per convèncer països com Hongria. Al final, els hongaresos han decidit facilitar els processos canviant el seu propi govern. Està molt bé, però això no vol dir que no tornem a tenir els mateixos problemes amb aquest país o amb altres països, amb nosaltres mateixos, amb diferents qüestions. Després és evident que el requisit de la unanimitat fa que no existeixi una autèntica política exterior de la Unió Europea. Tenim política exterior quan es tracta de qüestions molt senzilles i molt fàcils i en el fons una mica llunyanes en els nostres interessos directes. Quan parlem d'una política exterior que ens afecta de veritat, i pot ser Estats Units, pot ser Rússia, pot ser la Xina, pot ser la guerra a l'Iran o pot ser el conflicte a Palestina, doncs és molt més difícil arribar a la unanimitat o és pura i senzillament impossible. Jo crec que aquí hauríem de començar a distingir en quins casos és realment imprescindible que s'acabi amb la unanimitat i quins casos, diguem-ne, és menys problemàtic, tenint en compte un factor important, i és que si no permets que els estats tinguin una palanca de veto en alguns casos importants, et pots trobar amb que arribi un moment en què hi hagi una certa desobediència de les decisions que es prenguin. És a dir, si tu minoritzes sempre el mateix país amb temes que realment aquest país consideri vitals per la seva, diguem-ne, pròpia personalitat política, com a país, doncs pots arribar a la situació en la qual aquest país acaba decidint que aquesta decisió no va amb ell. I per tant, hauríem de ser capaços de modular aquest camí de la unanimitat cap a les majories qualificades o superqualificades, de manera que no se'ns perdi ningú pel camí. I amb el tema de la immigració, tornem una mica al que jo deia abans, que és aquesta lentitud legislativa, que en el fons tampoc és molt diferent de la lentitud legislativa d'alguns països, però que en el cas europeu s'explica més fàcilment perquè entren moltes institucions en joc i perquè cada una d'aquestes institucions ha de fer una feina, diguem-ne, de recuperació i de reunificació de posicions de diferents països o de diferents grups polítics. Això què vol dir? Que quan la Comissió Europea comença a pensar que cal aprovar una llei europea i fins al dia que aquesta llei s'ha aprovat, poden passar 2 anys, 3 anys, 4 anys o 5 anys. I això una mica ens ha passat amb el paquet migratori, aquest paquet de diferents normes que de manera, diguem-ne, global han de governar tota la política migratòria de la Unió Europea. És un paquet que s'aprova fa un poc més de 2 anys, que pràcticament acaba d'entrar en vigor ara, però que en aquell moment ja no s'acaba d'ajustar a les percepcions que la societat i que molts dels governs, com a resultat d'aquesta percepció social, tenen respecte al tema migratori. I, per tant, és evident que estem vivint en aquest moment un enduriment de les polítiques migratòries i aquest enduriment no només passa per les decisions que prenen els estats membres, sinó que està passant també en la manera en què això es discuteix i es decideix a Brussel·les, fonamentalment pel Consell de Ministres i per la Unió Europea. Però, i aquí hem de fer un incís molt important, tenint en compte que aquesta política migratòria no pot travessar determinades línies vermelles, és a dir, es pot estructurar d'una manera més exigent, però ha de ser una política migratòria que respecti tota aquesta sèrie de valors que abans he citat i que al final, com deia abans, són l'ADN de la Unió Europea i contra això ens equivocaríem molt si hi anéssim. Un dels intents de rellançament de la Unió Europea va ser els informes de Draghi i Letta, una mica amb una ambició de futur, de marcar camí. Un té la sensació que potser ja són paper mullat. Vostè creu que són dos línies que encara estan vigents o estem davant d'una d'aquestes idees excel·lents però que no es duen a terme? No, a veure, jo faria una mica la diferència. L'informe Letta és un informe més tècnic
i que fonamentalment el que fa és veure com s'ha de completar el mercat interior. L'informe Draghi, que és un informe sobre la competitivitat de la Unió Europea, toca molts més temes i, a més, toca temes, diguem-ne, més propers a la pròpia sobirania dels estats. Si féssim un càlcul, ja sé que això és una mica teòric, però si féssim un càlcul jo diria que en aquest moment de l'informe Letta o bé ja s'han aprovat o s'estan aprovant o s'estan negociant propostes legislatives que més o menys cobreixen el 50 al 60% del que diu l'informe. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que l'Enrico Letta pot estar content i orgullós. És evident que sempre el que deixes pel final és el més difícil i el que d'alguna manera provoca més canvi. Sempre comences per les coses més fàcils. Però Déu-n'hi-do, s'ha aprovat la brúixola de la competitivitat, s'ha aprovat tota l'estratègia del mercat interior fins al 2028, s'està fent també tot el que té a veure amb aquesta unió d'inversions i d'estalvis, que suposo que en un any o dos també estarà aprovat tot el procés legislatiu, s'ha posat en marxa el mercat europeu de la defensa, tot això són temes que estan en l'informe Letta. Evidentment, queda, com deia, el més difícil, per exemple, tota la qüestió de l'harmonització fiscal o aquest règim 28 per les empreses, és a dir, una espècie d'estat virtual número 28 que permeti que les empreses puguin gaudir d'un estatut jurídic que les permeti treballar amb molta més facilitat per tot el mercat interior. És un tema en el que ja s'està, diguem-ne, treballant, però que encara no està aprovat. Però insisteixo, hi ha una diferència, l'informe Draghi és un informe diferent perquè l'informe Draghi toca temes realment nuclears, com per exemple el tema de la unanimitat, o com transformar tota la política industrial de la Unió Europea, o com transformar tota l'economia per arribar a aquesta clean economy. Tot això és molt més complicat. I aquí no sé si m'atreviria a posar un percentatge, potser encara no hem arribat al 30%, queda molt per fer. Però jo crec que el que sí hi ha és una assumpció política que aquests dos informes són, el que jo deia abans, una mica el nostre full de ruta. Abans passava molt que s'encarregaven informes, es parlava molt d'aquest informe durant 3 mesos o 6 mesos, aquest informe anava amb un calaix i ja no se sabia res més de l'informe. Ara no, no només continuem parlant d'aquests dos informes, sinó que els tenim a sobre la taula i veiem com les institucions europees a poc van traient trossos d'aquests informes i els van traslladant al procés legislatiu. Per tant, jo, des d'aquest punt de vista, penso que ho fem entre tots, o ho fan raonablement bé. Això sí, com sempre, ens agradaria que les coses fossin més senzilles i anessin més ràpides, però estem parlant d'una unió de 27 països, no estem parlant d'un país. Fa pocs dies aquí a Barcelona, a Foros de Vanguardia, la ministra de Defensa, Margarita Robles, va reconèixer una certa amargura respecte a que no s'havia fet, Europa no havia fet tot el que podia haver fet per Ucraïna. Jo no sé si vostè comparteix una mica aquesta reflexió i si darrere d'això potser no hi ha la dificultat que té, no sé si Europa, però Espanya, Catalunya, en compaginar els desitjos de la població sobre el que espera de l'Estat i la inversió, una política de defensa, una política militar. Són dos temes prou complexes. Jo no vaig sentir la ministra de Defensa, no hi era aquell dia. És evident que sempre es pot fer més, això no ho dubto, però jo crec que també podem posar una mica, diguem-ne, sobre la taula el que s'ha fet. Durant els primers 2 anys de la invasió d'Ucraïna per Rússia, estem parlant d'una invasió territorial en el continent europeu, a vegades se'ns oblida la gravetat del tema, hi va haver molta discussió sobre si Europa estava ajudant a l'altura del que estaven fent els Estats Units. I, de fet, quan comparaves les xifres, te n'adonaves que al final, ajuntant tot el que feien les institucions europees i el que feien bilateralment diversos estats membres, la Unió Europea estava posant més diners que els Estats Units, fins i tot amb el que és, diguem-ne, l'ajut específic militar. A part de l'ajut humanitari, 5-6 milions d'ucraïnesos que van abandonar el país en molt poques setmanes i que no van anar als Estats Units, que van venir a Europa, fonamentalment a la Unió Europea, i que van tenir automàticament
dret a l'ensenyament, dret a la salut i una integració gairebé com si fossin ciutadans de la Unió Europea. Això se'ns oblida, però ho vam fer per gairebé 6 milions de persones en un temps rècord. I després hem estat ajudant a mantenir infraestructures vitals, com per exemple totes les infraestructures elèctriques. S'hagués pogut fer més? Segurament. La qüestió arriba en els 2 últims anys, fonamentalment l'últim any, quan els Estats Units comença a retirar-se d'Ucraïna des del punt de vista del que és l'aprovisionament d'armament, fonamentalment. Amb altres coses molt estratègiques no han marxat, però amb aquesta sí, des de fa un any, els Estats Units no ha posat un sol dòlar, diguem-ne, en material armamentístic o de defensa a Ucraïna. Qui ha hagut d'omplir aquest buit? Europa. Ho ha fet? Sí, ho està fent també. Ara aquí, això evidentment ens porta a l'altra qüestió, que és en el moment que tu tens una guerra provocada per Rússia en el teu territori, que saps que aquesta guerra ja t'està afectant directament des de molts punts de vista, des del punt de vista econòmic, per descomptat, des del punt de vista també de la ingerència política interna, polítiques de desinformació, etc. també. Però sobretot si veus que és una guerra que ningú diu que s'hagi de parar a les fronteres d'Ucraïna en funció de com això vagi, i per l'altra banda tens uns Estats Units que et diuen escolti, jo he estat pagant la seva seguretat durant 70 o 80 anys, a partir d'ara això s'ho ha de fer vostè, doncs efectivament això obre una discussió immediata que és molt bé, què fem per assegurar la nostra pròpia política de seguretat i de defensa. I aquí al final hi ha 2 qüestions, una és estructural, és a dir, com ho fem i amb qui ho fem, si ho fem dins de la OTAN però donant-li més força a la branca europea de la OTAN, perquè ja hi ha unes estructures que estan organitzades i fins i tot en el cas hipotètic de que els Estats Units marxés, com a mínim ja tindríem, diguem-ne, el marc que ens permetria treballar, o si hem d'intentar muntar una cosa a part i com la fem? La fem com a Unió Europea o la fem com a europeus, perquè tenim el Regne Unit i perquè tenim altres països. Bé, aquesta discussió està oberta i quan un mira una mica com van les coses a Brussel·les, no hi ha un acord molt clar sobre què és el que s'ha de fer. Però després hi ha l'altre element, que és molt bé, i això com es paga, és a dir, qui posa els diners. I aquí també jo penso que s'han de clarificar alguns conceptes. I aquest editorial de La Vanguardia avui venia amb dades molt interessants. Per exemple, la suma de les inversions en matèria de defensa de tots els països de la Unió Europea està per sobre de la Xina i només els Estats Units gasta una mica més en defensa que la Unió Europea. És aquest famós informe del club de Kiel, de l'Institut de Kiel. 2, òbviament, això no vol dir que tinguem la mateixa capacitat militar que qualsevol d'aquests 2 països. Per què? Perquè no estem parlant d'una política de defensa, estem parlant de 27 polítiques de defensa. I la qüestió és com transfereixes 27 polítiques de defensa amb una política de defensa comuna, sabent que si el que vols és organitzar un exèrcit europeu, això avui dia no és possible, per moltes raons, i per tant no sabem quan serà, però en tot cas avui no ho és. Però sí que és cert que has de començar a construir una sèrie de capacitats i a partir d'aquí has d'entendre que ja no és una qüestió de gastar molts més diners, sinó és una qüestió de com els gastes. A on poses aquests diners perquè aquests diners vagin a construir aquestes capacitats i no a continuar alimentant 27 polítiques de defensa que gairebé no es parlen entre elles. I aquesta és la discussió. I després aquí hi ha 2 elements més que poso sobre la taula però que tothom coneix. Un és molt bé amb quines tecnologies i amb quins materials i d'aquí, perquè si augmentem la despesa, però aquesta despesa ni tan sols serveix per alimentar la pròpia política industrial europea, doncs ens estem fent un favor bastant minso. Avui dia una part molt important, 70% de la despesa va a fora. I segon punt, com fem perquè aquestes inversions siguin beneficioses per a la societat civil. Perquè nosaltres no volem cap guerra, ni volem anar a la guerra, ni volem gastar els diners pura i simplement en coses que només serveixin per la defensa. Això la societat no ho acceptaria i a més té tot el dret del món a no acceptar-ho. Per tant, aquesta inversió s'ha de fer de manera que hi hagi un benefici social, un benefici cívic. És a dir, que puguem invertir en tecnologies, en instruments que tinguin una aplicació civil. I si després, per mala sort, les haguéssim d'utilitzar d'una altra manera,
que ho féssim, però que no siguin, diguem-ne, despeses per anar acumulant coses que, per entendre'ns, tens guardades i no fas servir mai. Aquesta dualitat d'indústria militar amb finalitats civils és una aposta de l'actual govern de la Generalitat? És una aposta claríssima del govern de la Generalitat perquè és evident que la Unió Europea en els propers 7-8 anys, en el marc financer que comença el 2028, una part important dels seus fons anirà cap a aquestes indústries. I, per tant, moltes de les petites i mitjanes empreses que hi ha a Catalunya, si volen aprofitar una part d'aquests fons, hauran d'orientar, diguem-ne, la seva producció a aquest tipus de tecnologies que al final tenen a veure fonamentalment amb satèl·lits, amb ciberseguretat, amb equipaments tecnològics, que és on realment Catalunya es pot considerar un hub i, per tant, a partir d'aquí pot construir sobre una cosa que existeix. En canvi, no tindria massa sentit intentar organitzar sobre la base del no-res, de la inexistència, una indústria de la defensa pesada, perquè això aquí no ha existit mai i, en principi, tampoc no tindria cap sentit que ens hi poséssim. Donald Trump, tinc la impressió que és un objectiu, diguem, fàcil, en el sentit que de forma molt barroera ha trencat una relació que ja els seus predecessors ja avisaven que no era la que volia Estats Units. Donald Trump passarà, són 3 anys si arriba. Serà llarg, però passarà, penso. La relació amb els Estats Units és fonamental per a Europa. Podem recuperar aquesta relació o ja és una ruptura irreversible i tant de bo que sigui així per poder, potser, créixer sense aquesta tutela de Washington. Això ho hauríem de preguntar als americans. Però deies una cosa molt interessant i és que això no ha començat amb en Donald Trump. És evident que Donald Trump ha fet el pas més espectacular i més negatiu des d'aquest punt de vista, però ja feia anys que els Estats Units anava refredant una mica, diguem-ne, la seva relació amb Europa, al mateix temps que l'enfortia amb altres regions del planeta, fonamentalment al Pacífic. Començant pel president Obama, que va ser un molt bon president per moltes coses i tots l'admirem molt, però Obama és el president que posa fi a la negociació del TTIP, que era el gran acord, era el gran tractat de cooperació i d'associació entre els Estats Units i la Unió Europea, que portava anys negociant-se, amb moltes dificultats, perquè era un tractat molt ambiciós, que estaven a la seva línia, diguem-ne, a la seva recta final, i va ser l'administració Obama la que el va parar. Per tant, això ja ve de lluny. És veritat que Joe Biden és un president, fins i tot per la seva pròpia biografia, una mica més proeuropeu, però això no vol dir necessàriament que la seva administració ho fos. I, per tant, diguem-ne, aquest distanciament paulatí es va continuar produint. Quan arriba Donald Trump ja no és un distanciament paulatí, és un trencament. Quan tu decretes una guerra d'arancels, doncs, òbviament, estàs canviant les regles del joc i estàs trencant una relació comercial i amb aquesta relació comercial estàs trencant també una relació de confiança, que al final és el més difícil de reconstruir. Quan se'n vagi aquest senyor, i jo espero que tinguis raó, que d'aquí 2 anys i mig, quan toqui, marxi, no crec que automàticament tornem a la situació anterior, ni molt menys, i en tot cas no penso que haguem de fer càlculs en funció de que tornarem a la situació anterior. Això seria una mica fer-nos trampes al solitari, de dir, bueno, no fem gran cosa perquè total són 2 anys, els passarem com puguem i ja vindrà un altre o qui sigui. No, és a dir, si algun benefici hem de treure de les polítiques del senyor Trump és aquesta obligació de fer-nos adults com a europeus, de prendre les nostres responsabilitats en les nostres mans, de no tenir delegades coses fonamentals, de no tenir excessiva dependència de ningú, interdependència sí, però dependències unilaterals de qualsevol altre país, sigui Estats Units, sigui la Xina, sigui Rússia, sigui qui sigui, no. I des d'aquest punt de vista és cert que molta gent diu que Donald Trump al final també és un factor positiu en el sentit que obliga a la Unió Europea a fer coses que si no, no hagués fet.
Bueno, jo hagués preferit fer-les sense necessitat, diguem-ne, de que vingués en Donald Trump a publicar tuits cada nit per dir-nos què és el que passarà l'endemà pel matí. Vostè és dels que pensa que aquestes amenaces a Espanya tindran un efecte més enllà de la retòrica? Alguns diplomàtics, militars, sempre tenen la por de Ceuta i Melilla, un reconeixement tan sobtat com el que va fer Estats Units i després altres respecte al Sàhara occidental. Jo aquí penso que hi ha dues qüestions que hem de tenir en compte. Una és que la política exterior dels Estats Units en aquest moment no és una política previsible. I, per tant, els anuncis no necessàriament es corresponen ni amb els desitjos ni amb les realitats. I ho hem vist en molts temes i ho continuem veient, i només anar seguint els anuncis sobre la guerra d'Iran, els diferents altos al foc, les diferents amenaces, etc., doncs veus que no hi ha una línia de continuïtat, no hi ha una lògica, ja no dic una estratègia, dic una lògica en el que s'està fent o s'està deixant de fer. Aquest és un element. L'altre és que Espanya forma part de la Unió Europea, hi ha una sèrie de competències que estan delegades, en aquest cas sí, amb la seva corresponent sobirania a la Unió Europea, per exemple, la política comercial. Per tant, per aquesta banda estem protegits. Per l'altra banda, jo no veig, per molt que és veritat que hi ha alguns anuncis, com per exemple aquests 5.000 soldats que els Estats Units retirarà del territori alemany, Estats Units té una 50ena de bases a Europa i necessita aquestes bases si vol continuar operant en altres regions del planeta que estan molt distanciades geogràficament dels Estats Units. I això inclou també les bases espanyoles, però que, diguem-ne, el seu ús està cedit als Estats Units, ús compartit cedit als Estats Units. Bé, jo no penso que l'administració americana sigui capaç, diguem-ne, de donar-se un tir, un tret en el peu amb un tema com aquest. Vostè va arribar a una conselleria ja, diguem, després d'uns anys convulsos del procés. Creu que ja s'ha restablert aquesta confiança mútua entre la Generalitat de Catalunya i les institucions europees, si és que algun dia es va trencar o potser només estava congelada. Però aquesta tasca de refer ponts està ja feta? A veure, jo des que soc conseller procuro no fer massa comparacions. Penso que la meva feina no és dir abans es feia així i ara ho fem d'aquesta manera, i abans no es feia bé i ara es fa bé, perquè tot això és molt més complex, però sobretot perquè a mi no em correspon fer de jutge del que es feia abans, em correspon ajudar que es facin les coses ara. I a més amb una política que no és la del departament, és la política del govern, i el departament serveix a la política del govern. El que sí tenim clar és que Catalunya té competències importants en matèria d'acció exterior. Podríem fer ara aquí una classe sobre la diferència entre la política exterior i l'acció exterior. En el fons, en realitat, al final, per les coses que realment ens interessen del món, el que ens funciona és l'acció exterior, és a dir, ser capaços d'anar a fora, d'influir a fora en aquells llocs on es prenen decisions que després tenen efecte respecte a les nostres competències aquí. Quan parlem de competències que tenim de medi ambient, d'infraestructures, de polítiques socials, de polítiques de tot tipus, la llarga llista de competències que té un govern com el de la Generalitat. El 80 o el 90% d'aquestes competències es veuen afectades pel que es decideix a fora, sobretot pel que es decideix a la Unió Europea, però també a vegades pel que es decideix, diguem-ne, a nivell internacional. La política comercial catalana es veu afectada per les decisions que pren Donald Trump a la Casa Blanca. Bé, això què vol dir? Vol dir que nosaltres hem de ser molt actius a l'hora d'estar presents en aquest context internacional, però sobretot intentar influir. I per influir, al final, jo crec que hi ha dues coses importants. Una és anar amb la teva tarja de visita, la teva pròpia tarja de visita, no amb una tarja que tu t'has fet, sinó amb la que tu et correspon. De manera que l'altre no tingui cap problema a dialogar amb tu i a entrar en discussió amb tu i al final a negociar amb tu. Això jo crec que és important.
I la segona és anar creant, diguem-ne, aquesta situació de confiança. I, bueno, sí, és veritat, doncs aquest govern, en aquests 20-21 mesos, doncs el que hem fet és tenir molta presència a Brussel·les, tornar a tenir també molta presència en relacions multilaterals a diferents nivells, també en regions molt importants del planeta, que d'alguna manera són les Catalunyes de diferents països o de diferents continents, i aquí hi ha molta feina a fer. Demà el president de la Generalitat se'n va a Califòrnia. Califòrnia no és un estat-nació, és un estat dels Estats Units, són 40 milions de persones, és la quarta potència econòmica del món, és líder en qüestions tan fonamentals com totes les polítiques tecnològiques o intel·ligència artificial. Bé, tota la feina que Catalunya pugui fer amb Califòrnia al final és feina concreta, és acció exterior, però que després redunda, diguem-ne, en benefici dels ciutadans catalans, de les empreses catalanes, del Parc Científic de Catalunya, de les universitats catalanes. I jo crec que en el món actual, que és aquest món tan interconnectat i en el que al final tots depenem una mica de tots, el que hem de fer és aquesta feina. Una cosa, igual ja no tenim massa temps, miro el senyor Roca, és la relació amb Àsia, la relació amb Xina. Ja em sembla que en aquest sentit ha anat una relació que ha progressat molt, però que encara té determinades, diguem, dèficits econòmics, desequilibris que no semblen que es puguin sostenir. A mi em dóna la impressió que Àsia és una de les prioritats ara de la seva conselleria. Sí, ho és per raons evidents, i és perquè a Àsia tens Xina, que és la primera, en aquest moment ja és la primera potència mundial en moltes coses, tens la Índia, que ho serà també en un futur segurament proper, tens països importants com Indonèsia, com Corea del Sud, tens una sèrie de països amb els quals tu has de tenir una relació, també una relació econòmica fonamentalment, no només, però fonamentalment una relació econòmica i comercial. Sobretot per aquesta idea de la diversificació. Mercosur és molt important, Estats Units és molt important, Àsia és molt important i en aquest cas concret la Xina també és molt important. Amb la Xina el que s'ha d'aconseguir és un cert equilibri, és a dir, una certa reciprocitat. És a dir, el que no pot ser és que la Xina ens imposi a nosaltres unes regles que nosaltres no puguem imposar aquestes mateixes regles a la Xina. I jo crec que aquest és el missatge que la Unió Europea ha entès, és a dir, que no pots fer com si la Xina no existís. La Xina no només existeix, sinó que s'ha convertit en un actor i en un factor molt important, diguem-ne, del nostre propi progrés econòmic. Bé, doncs la qüestió és com reglamentes aquesta relació i com fas per separar diferents qüestions, perquè tu saps que amb la Xina hauràs de negociar algunes coses, però saps que mai et posaràs d'acord amb altres. I, per tant, aquesta diferenciació l'has de tenir molt clara. I la qüestió, com deia abans, de si els xinesos ens imposen una sèrie de condicions per estar presents allà, per fer comerç allà o per invertir allà, doncs han d'entendre que nosaltres, no com a catalans o com a espanyols, sinó pura i simplement com a Unió Europea, a poc anem avançant cap a un règim en el qual els xinesos, i no només els xinesos, qualsevol altre país, hagi de complir aquest mateix tipus de regles a l'hora d'estar present, a l'hora d'invertir a Europa, a l'hora de comprar empreses o infraestructures a Europa. I això té molts elements, diguem-ne, complicats que tenen a veure amb la utilització de certes tecnologies o amb qüestions de tornar a dependències. El que no podem fer és sortir d'una dependència per caure en una altra. I, per tant, aquí hi ha molta feina a fer, però aquesta feina s'ha de fer, diguem-ne, amb diàleg amb Xina. I, per tant, s'ha d'anar a la Xina i s'ha de veure què passa a la Xina i s'ha d'anar buscant espais en els quals es pugui, d'una manera o d'una altra, es pugui continuar cooperant. Ha parlat d'un acord molt important, el de Mercosur, però no li provoca a algú amb la seva vinculació i trajectòria europeista una certa, a vegades, frustració veure que un acord que en principi és tot un èxit és contestat des de països com França, a sectors també aquí de Catalunya, que no sé si són els perdedors, la contramoneda, però frustra una mica a vegades aquesta
aquesta cosa de no poder donar satisfacció a tothom, inclús quan fas una cosa, diguem, bona, generalment, no? A veure, d'entrada, la vida és difícil donar satisfacció a tothom, sigui Mercosur, sigui qualsevol altra cosa. Amb el tema no ja de Mercosur, sinó dels acords comercials, jo tinc la sensació de que moltes vegades el problema és un problema de manca d'informació, és a dir, que no som capaços d'informar realment de què volen dir aquests acords, quins són els beneficis d'aquests acords, quins són els perills d'aquests acords i com podem compensar aquests perills i amb quin tipus de mesures. Després hi ha situacions diferents. L'oposició de França a Mercosur ha estat una oposició, diguem-ne, tàctica, una oposició política en un moment en què el govern francès o la pròpia presidència de la República no podien afegir un problema més a tots els que ja tenien. En el cas nostre, jo crec, insisteixo, que aquí el que hi ha és, diguem-ne, segurament una necessitat de fer la radiografia completa del que és Mercosur i del que seran altres acords que aniran arribant. Jo crec que tothom ho sap, és a dir, segurament pel 90 o més % del teixit productiu, empresarial i exportador de Catalunya, Mercosur és una molt bona notícia. Però els governs tenen l'obligació que això ho sigui pel 100% i no només pel 90%. I per tant, efectivament, si en sectors, fonamentalment en aquest cas el sector primari, que tenen una certa por, fins i tot una por raonable a que puguin tenir algun tipus de perjudici, doncs aquí és on els governs han d'actuar. El govern ha actuat? Sí, el govern de Catalunya, òbviament en coordinació amb el govern d'Espanya i amb altres governs, s'ha assegurat, també amb els seus eurodiputats al Parlament Europeu, que el Parlament aprovés una sèrie de mesures complementàries per assegurar-nos que en el cas hipotètic que Mercosur pogués representar un perjudici per un sector X concret en un moment concret, automàticament es comencessin a aplicar una sèrie de mesures, diguem-ne, de compensació d'aquesta situació. En tot cas, ja ha entrat en vigor, de manera provisional, però ja ha entrat en vigor i, per tant, jo crec que la discussió ara ja no és si ens interessa o no ens interessa aquest tractat. La conclusió òbvia és com fem perquè aquest tractat beneficiï a tot el sector productiu de Catalunya i que, en tot cas, no perjudiqui a ningú. Una última darrera, molt concreta. Estem sempre a Europa mirant la següent elecció transcendental, històrica. La següent, per fixar-nos, i la que preocupa és la República Francesa l'any que ve o hi ha alguna altra que dius s'hauria d'estar atent a aquesta elecció, etc. 2027, des d'aquest punt de vista, serà un any complicadet, perquè tenim eleccions a 4 països de pes. Tenim eleccions a França, tenim eleccions a Polònia, tenim eleccions a Espanya i, si no m'equivoco, tenim eleccions a Itàlia. Fa uns anys haguéssim seguit aquestes eleccions des de les pàgines d'Internacional amb molt d'interès, segurament, però sense patir massa. Això, el que facin els francesos, els hi passarà als francesos, i el que facin els polonesos, els hi passarà als polonesos. Ara estem en una Unió Europea suficientment integrada des del punt de vista polític com perquè qualsevol d'aquestes eleccions en realitat és una elecció parcial europea. Perquè canvia el president o el primer ministre o el ministre en el Consell de Ministres de la Unió Europea, perquè potser et poden canviar el comissari de la Comissió Europea, que si sempre procuren no fer-ho, però pot passar, i en tot cas perquè això té un efecte no només en aquest país, sinó en el conjunt, diguem-ne, dels països integrats a la Unió Europea. Per tant, efectivament, què passi a França ens afectarà molt directament, fins al punt que ens agradaria votar i decidir també nosaltres qui manarà a França, perquè això tindrà conseqüències per nosaltres. I el mateix amb el que passi a Polònia, amb el que passi a Itàlia, amb el que passi a Espanya sí que votarem. I tindrà efecte, diguem-ne, també amb altres països de la Unió Europea. Des d'aquest punt de vista serà un any, diguem-ne, especialment interessant. Gràcies. A vosaltres. Bé, el que ha estat especialment interessant és el vostre debat i molt agraïts. Si em permeteu, per concloure, ara es parla molt
per alguns d'això que en diuen la prioritat nacional. Catalunya té una altra prioritat, l'europeista, i l'hauríem de dir més, penso. Entre altres raons perquè Catalunya es mou molt millor en un escenari de la diversitat que en l'escenari monocolor. Vull dir, això ens movem millor. Europa la necessitem de totes i hauríem de fer una aposta que no sempre, a vegades a Catalunya, es comprèn exactament. O sigui, a vegades sempre hi ha veus de matisos. És a dir, per exemple, la norma de la regla de la governança, a veure que si acabem per l'unanimitat, pot haver-hi, a vegades, veus que per aquí diguin no, la unanimitat, perquè així d'aquesta manera és més difícil tirar endavant. Però, en fi, en tot cas, per nosaltres, amics del país, Europa és un senyal de llibertat, de pau, de democràcia, etc. I també tenim una experiència, que és que la llibertat només es valora quan es perd. I, per tant, no la volem perdre. I, per tant, tot el que Amics del País pugui fer per ajudar la política europeista del Govern de la Generalitat, que compti amb nosaltres, perquè aquest és un compromís que forma part del nostre ADN. Moltes gràcies a tots i fins aviat.